estimades companyes, som les que som, i ens fa molta il·lusió inaugurar aquesta, diguem-ne, etapa, projecte, diguem-li com li vulguem, d'aquest projecte que li diem en tesis al descobert, Escum Laude. I llavors aquesta iniciativa d'Escum Laude té molta gràcia perquè jo crec que és entre la Júlia i l'Anna que s'ho han inventat precisament per desafiar i per trencar i pitorrejar-los, diguem-ne, no, dels cum laudes acadèmics, perquè precisament el que pretenem amb això és fer un intercanvi, un debat, una controvèrsia, vull dir que no tot ha de ser molt fluid, però que ha de ser fluid, vull dir, però que pot ser que sigui trencador, no, diguem-ne, o de desacord. I el que jo crec que és molt interessant de ressenyar aquest projecte és la circumstància històrica que es produeix aquí a la dona, que jo crec que li hem d'aprofitar molt, que és la sincronia de tantes generacions que som aquí. O sigui, jo crec que aquest fet és un fet que no s'havia donat en altres etapes de la història de cada dona. I en canvi ara aquí ens estem trobant, no, des de més joves, menys joves o tal, l'eix, diguem-ne, cronològic és molt ampli. Llavors, per tant, aquí tenim moltes aportacions i moltes reflexions i moltes novetats que compartir i que contrastar. Després, l'altre tema que també volíem, com si diguéssim, posar de manifest, és que quan el pensament, que sempre l'hem estructurat en àrees de coneixement, precisament el que voldríem és trencar aquestes àrees de coneixement estanques, no? I que el pensament fluís des de les diferents perspectives. Pues un dia parlaríem des de l'art, l'altre dia parlaríem des de la zona de juristes, no? Perquè tenim també companyes que han fet tesis de criminologia, hi ha altres companyes que han fet tesis sobre la literatura de dones, i llavors en les diferents sessions que voldríem fer, una cada parell de mesos, una cosa així, anar obrint temes, i tant de bo aquests temes, no, els poguéssim anar i trobéssim un fil, perquè això encara no ho sabem, si trobarem un fil o trobarem una reflexió comuna que ens pugui, no sé, que ens pugui fer anar pensant, no? Perquè jo el que, no sé, intergeneracional, interseccional, l'altra cosa també, no? Que intentem la diversitat de les diferents sensibilitats que estem aquí a la casa, i això. I llavors l'altre tema que també m'agradava posar de manifest és que des del Centre de Documentació actualment està molt així com de moda, no, parlar de l'eròtica dels papers i parlar de l'eròtica dels llibres i de l'eròtica que provoca, diguem-ne, no, la trobada amb la història, amb el passat i tot això. I llavors jo crec que aquí, pues, no sé, jo voldria fer aquesta provatura, no, de parlar des del plaer, del coneixement, de l'intercanvi, de l'estímul intel·lectual que podem ser uns per les altres, etc. I llavors la Teresa em deia que havia de dir, així que havia d'explicar una mica el perquè d'aquest Escum Laude, que venia del... Bueno, Escum és el manifest de la Valeria Solanes, no? Que en el seu moment l'Escum ella li va dir societat per tallar pitons més o menys, dels homes, no? I que després nosaltres aquí l'hem fet servir més com en anglès, vaja, no nosaltres, sinó que en anglès és una paraula que vol dir com fastigotes o... Escòria, saps? Una cosa així, saps? I és una ressignificació, és una manera de donar nom, no? D'apropiar-nos de paraules que diguem-ne que han tingut un valor i que nosaltres els hi podem donar. En aquest projecte, que li diem cum laude i que diem tesis, però que pot ser per tots els projectes, diguem-ne, de les companyes que estan fent treballs de recerca, de final de màster, vull dir que no et pretenem aquí, m'enteneu, vull dir que no, l'aspecte acadèmic no ha de ser un límit perquè qualsevol de nosaltres tingui ganes de compartir les seves investigacions. I els cum laudes, doncs, hi ha unes que en tenen de cum laudes i altres que no, però vull dir, això a nosaltres no ens importa, mai a la vida no ha sigut aquest el trencament, no? I, bueno, i comencem aquestes sessions amb la tesi de l'Anna Fando, perquè és la primera tesi presentada en el món mundial sobre cada dona, sobre una activitat, diguem-ne, com és el FEMAR,
Llavors, en aquest sentit, et semblava que era un reconeixement cap a tu i un agraïment, no?, de que tu t'haguessis, diguem-ne, no sé, no?, mullat pel projecte i per la dona. I no sé, a veure, bom. I que no sigui l'última, no? No. Tenim una llista de companyes que van tot així de molta timidesa i tal, però jo crec que sí, que s'aniran animant a fer una presentació i un diàleg. Ho hem pensat això, que sempre farem una presentació que perquè no sigui molt, no sé, molt teòrica o molt lineal, doncs fer un diàleg o amb la persona que ha dirigit la tesi o amb una companya de l'equip, sempre intentarem que tinguin aquest format les trobades. O sigui que no sé, jo crec que ja ho he dit tot el que havia de dir. O sigui que... Ens fa moltíssima il·lusió, jo particularment estic emocionada per això que ha dit la Montse, per ser la primera tesi que parla de cada dona, per la valentia que ha tingut en presentar-la, perquè penseu que a l'acadèmia per entrar i doctorar-se s'han de passar diversos filtres, ser dona i ser feminista, i després d'això fer un bon treball de recerca el doble de valuós que el que farien els homes. O sigui que cuidar amb això té molt de valor. Llavors, el plantejament del programa mos encanta. El cum laude mos encanta per trencador, per provocatiu i per valuós, perquè som nosaltres que hem de beneir d'alguna manera els treballs de les feministes, no l'acadèmia, que encara no ho és. Està claríssim que encara no és feminista. Bé, us presentaré l'Anna Fando, procuraré no enrotllar-me gens, perquè és ella la que ha de parlar avui. La coneixeu, moltes d'aquí la coneixeu, perquè pulula per la casa com una vèrula, però ara coneixereu el seu currículum. És llicenciada en Belles Arts per la UB, és màster en Gestió Cultural i Artística per l'UIC, doctora en Estudis Avançats en Produccions Artístiques per a Belles Arts a la UB, i als seus 31 anys és ja una artista consolidada, una gestora cultural, una activista incombustible i una investigadora artística multidisciplinària. Ha presentat obra en expos col·lectives individuals a Barcelona, Girona, Madrid, a Perpinyà, a Berlín. El 2016 va obtenir el Premi Menció Especial de l'Art Jove de les Arts Visuals a Girona. El 2015 va ser seleccionada per la residència artística Reitir a Islàndia i el 2017 per la residència a l'Escocesa. També s'ha dedicat a la mediació i a l'educació cultural en equipaments com el del CCCB o de l'Eix Jove. Darrerament, el 2018, va obtindre el Premi Art Jove d'Investigació de la Sala Art Jove. I el 2021 la beca Empelt del Museu Nacional d'Art de Catalunya, el MENAC, que suposo que l'has de realitzar encara, no? I ara, fa uns dies precisament, la tesi que avui presentem aquí ha rebut el Premi Antoni Maria Badia Margarit de la UB a la millor tesi escrita en català amb perspectiva de gènere. O sigui que 31 anyets i mirau. Fa ara aviat 8 anys l'Anna es va incorporar a FEMART, primer com a artista participant a la mostra a cost desobedient, no per casualitat, després com a membre de la comissió per organitzar l'arxiu de FEMART, que ha fet una feinada, i finalment com a membre de l'equip de FEMART. Vull dir-vos, així a nivell personal ja, que la seva incorporació va ser com una festa entre setmana, una festa molt punky, i ben aviat amb la Júlia i la Carol, que era la gent que hi havia en el moment que tu vas entrar, van formar el col·lectiu bàsic de FEMART, que aprofitant la riquesa acumulada i heredada de les mostres anteriors, i aprofitant també les seves pròpies habilitats, han donat una altra volta al projecte.
no només potenciant la mostra, com sempre, sinó també diversificant el projecte i produint espais de formació artística feminista i programes d'acollida a noves artistes, especialment urbanes, que tenen encara molt poca rebuda a les institucions d'art de la nostra ciutat. I amb tot aquest bagatge, resumen, l'any passat l'Anna es va doctorar amb la tesi que es diu Art, curadoria i polítiques culturals des dels feminismes, una anàlisi de la mostra FEMART 1992-1918. És una tesi situada, molt situada geogràfica, cronològicament, a la ciutat de Barcelona. El cor de la tesi és FEMART, sens dubte, però també FEMART és l'excusa, esdevé una excusa per fer una densa repassada als feminismes en relació als àmbits culturals i polítics de Barcelona durant aquests últims 25 anys, on les diverses experiències, ella posa la tesi, les diverses experiències s'emmirallen mútuament com en un calidoscopi que s'ordena des d'una multiplicitat de punts de vista i de perspectives. És com si FEMART ho necessitàvem, a més, s'arreplegués sobre si mateix, se pensés a si mateix, i en replegar-se, replegués tota la seva circumstància històrica, cultural, contextual, i bueno, ha agafat la cosa una densitat extraordinària. I ara ja passo a fer-li les preguntes perquè l'Anna us expliqui una mica el sentit de la tesi, que és molt difícil d'explicar en poc temps, ja us ho dic, és complexa i densa. Llavors, Anna, FEMART existeix perquè resisteix, és una resistència, resisteix a l'embat de lo previst, de lo predeterminat, d'allò sistèmic, d'allò interessat. Tu i el teu esperit rebel, punk i bastant queer encaixes molt bé en aquest marc, però explica'ns com decidires convertir aquest encaixement, aquest amor que tens per el projecte, amb un objecte de recerca per una tesi doctoral acadèmica. És a dir, quina era la teva motivació i quin era el teu objectiu? Gràcies per les paraules, que quasi em fas plorar, i anem-hi començant. Respecte a la pregunta, hi ha com dos parts de la pregunta. Una que m'agrada molt quan la vam comentar, que era la part diguéssim de precarietat, de precarietat, no? Que és una persona que s'intenta dedicar al sector cultural, que ve d'una formació de belles arts que està bastant denostada, i havia una certa necessitat curricular d'avançar acadèmicament. Llavors, per aquesta banda, és com hi ha la idea de doctorar-se en algun moment, també. Però, per altra banda, l'altra explicació és més el per què el FEMART com a cas d'estudi. I llavors, potser també això que us diré ara ajuda a entendre la dimensió de la tesi i per què és amb aquesta forma, però bàsicament la primera idea que jo vaig tenir el 2016 quan vaig començar quan vaig demanar i em van aconseguir el doctorat, que no va ser el primer que vaig demanar, era sobre indagar les pràctiques queer i feministes que construïen altres espais culturals, perquè jo intentava entendre com es construïen aquests altres espais culturals per potser ficar el contrapunt més enllà del que tothom ens diu que han de ser els espais o com s'han de gestionar els espais culturals, així com en genèric. Llavors vaig ficar molt al foc que jo volia indagar un doctorat o una investigació sobre això. Però la primera idea van ser, o sigui, sí que vaig tenir molt clar sempre que havien de ser casos d'estudi, però la primera idea va ser posar-me en tres casos d'estudi, que perquè us feu una idea eren també mig locals, però incluïa coses internacionals, que eren Calafou, no sé si ho coneixeu, Quimera Rosa, i Pussy Riot, Pink Mob, bueno, tal. Era tal l'abast del que jo volia fer, que era impossible, evidentment,
I llavors, de fet la primera idea no era en castellà, es deia amb un títol horrorosíssim, algun tipus de territoris en contacte entre art i activisme, i bueno, tot ahí, venga, grandíssim. I això en unes converses superinformals amb gent coneguda de com va sortir. Escolta, estàs a fer mar? Perquè no agafes la casa d'estudi que tu coneixes bé i és ben proper. I en paral·lel a això, que ja hauria de ser el 2017, és veritat que ja portava 2 anys a fer mar. I llavors, com que el primer projecte que em vaig ficar com a treballar més amb el tot el cos va ser l'arxiu de FEMAR, jo el 2017 ja vaig veure que hi havia molt contingut. O sigui, jo estava paral·lelament a tenir la idea de fer un doctorat, estava paral·lelament descobrint que FEMAR era com un pou sense fons. No pot ser que aquí hi hagi 25 anys de coses, no? Encara no havíem fet 25, però bueno, era com molta dimensió la que jo estava tocant a l'arxiu. I llavors, bàsicament, la motivació va per aquí. Vaig canviar el que seria el cas d'estudi i sí que és veritat que la dimensió i la motivació de sector cultural i pràctiques culturals i polítiques culturals sempre hi ha sigut. Però ara s'emmirallava o s'emmarcava doncs, en la base de la tesi, per tant em va ser bastant més fàcil de... La tesi té com a 4 grans parts, cada una podria ser un tema tancat, però sobretot un tema tancat per obrir-se, vull dir, cada no sé com explicar-ho, cada capítol obri un munt de possibilitats, de qüestions, de debats feministes. Hi ha un capítol després d'un capítol introductori i situacional, hi ha un capítol intens i molt extens sobre les corrents teòriques i polítiques del feminisme actuals que conflueixen a Barcelona. I entres després en un altre capítol molt específic de l'anàlisi microscòpic, quasi, de les diverses mostres de FEMAR i parles literalment de les experiències encarnades de l'activisme artístic al voltant de FEMAR. Parles d'aquest treball central i de les influències, confluències, divergències feministes paleses en la producció artística, en els models de treball i en l'evolució, revolució del projecte FEMAR. Parles d'això. Com que no sabia el que m'havia sortit. Doncs mireu, perquè us feu una idea, la primera part a la que fa referència a la pregunta és una part que és el plantejament teòric, que és tot això que va de dir darrere, que és això, indagar, desplegar, diguéssim, les teories relacionades amb l'activisme i les seves produccions culturals, també desplega projectes referencials dintre del que seria l'art des dels feminismes, inclús teories que defensen l'art feminista o l'art femení, vull dir, tot el que tingués a veure en obrir aquest meló, per dir-se així. I després els principals corrents i posicionaments dintre del món de l'art i de les pràctiques feministes envers l'art, val? Perquè això també és un tema de si sobre la utilitat que li veuen les activistes de l'art o al revés, sobre com l'art o com des del món de l'art s'han tingut en compte o sigui, com les institucions artístiques han permès a gent significar-se com a feminista i molts més temes. Llavors, hi ha com un primer desplegament teòric que vol recopilar bibliografia en aquest sentit i llavors, fixeu-vos, aquesta perquè s'entengui, vaig haver de fer aquest esquema. És una tesi molt redundant perquè de la primera part aquesta, que és el número 1 que és el que heu de veure, que és tot aquest desplegament bibliogràfic, en realitat el que fa sempre és relacionar-se amb el desplegament del que és l'estudi sobre FEMAR, que són la resta de les parts. Llavors, clar, és com tornar a la bibliografia i comparar-la amb certs aspectes sobre FEMAR. Val? En aquí, a les experiències encarnades de l'activisme artístic al voltant de FEMAR,
fem, és una anàlisi exhaustiu, sobretot es dedica a presentar vivències de dones que posen de relleu el com significar-se com a artistes en un moment en què l'artista geni havia de ser, bueno, sempre se suposava home, com hi ha molts exemples dintre de fem art de persones que no es volen significar com a artistes perquè el propi nom artista ja està, o sigui, no és propi, és a ser impropi. Sobre la legitimació que, no, i les desigualtats materials entre homes i dones dintre del sector artístic i també la complicada gestió entre l'activisme i l'àmbit artístic o l'àmbit artístic professional. I tot això està posat de relleu en relació a les dades extretes de FEMAR, que són, per exemple, bueno, això és el desplegament, que són, es mouen una mica malament, però són com dades extretes de tota l'anàlisi de la mostra. Per exemple, per dimensionar les dades que tenim de FEMAR, són 23 edicions les que s'han desplegat aquí perquè és fins al 2018, ara hem fet unes quantes més, però perquè dimensioneu serien 662 persones les que han passat per FEMAR i d'aquestes 662 hi ha 932 participacions. Això, diguéssim, són les quantitats de persones que han intervingut en cada una de les mostres. Sí, bueno, dones, lesbianes, trans, no binàries. Vale, aquí també, bueno, a partir de tot, diguéssim, de la població que vaig trobar en totes les dades de FEMAR, em vaig fer una sèrie de preguntes. Són preguntes, per exemple, relatives a que l'àmbit professional artístic encara queda bastant lluny i que gran part de les dones que s'han volgut dedicar a l'art han acabat fent docència sobre l'art. Això és molt important perquè crec que serà un resultat que es veurà d'aquí uns anys, de com s'han transformat des de les escoles i des de les universitats i que noves generacions ja potser o se signifiquen diferent en relació a l'art i tot això. Però bueno, aquí hi havia unes estadístiques, doncs, que fixeu-vos que el 25% de les dones que han passat i que són artistes de FEMAR, de fet, s'han dedicat a l'educació. Això és bastant notable. Si fem, per exemple, també hi ha gràfiques de pressupost per veure doncs en 15 anys s'ha comptat com amb més gasto les produccions, diguéssim, de les exposicions. També, sobretot relatiu a si hem arribat fora de l'àmbit local o no, ja en la següent diapositiva es veu una mica malament, però bueno, hi ha bastanta gent repartida pel món que en algun moment ha intervingut com a artista o com a autora d'alguna manera en FEMAR, no? I això està bastant bé de saber. Això, sobretot a l'hora de quan llegeixes llibres sobre art i context local, inclús a moltes estudioses feministes els hi faltava la comparativa d'espais feministes artístics. I això és, aquestes dades són importants perquè nosaltres, si diem que el perfil de les dones de FEMAR que ho podem dir ara, veiem que el 69%, el 69,2% tenen estudis universitaris o superiors i el 10% superiors, i que hi ha una resta que en realitat seria sense informació, estem ja sabent de quin perfil es tracta aquestes artistes. Per tant, en un àmbit que no és professional, tot i així hi ha cert nivell que es podia equiparar a un nivell professional pel nivell, diguéssim, si només diguéssim, destaquéssim el nivell d'estudi d'aquestes persones. Això és important per fer comparatives després.
des del que és a altres estudis que es facin, per exemple, observatoris de gènere en qüestions de cultura, la tesi el que vol és donar dades sobre, sobre un projecte que s'ha fet íntegrament des d'aquí, no? O sigui, des, de, des del feminisme i des de l'art fet per dones lesbianes trans no binàries. Llavors, aquí es veu molt malament, però és aquesta pregunta que em vaig fer de... Doncs era això de com s'apropiaven les artistes de dir-se artista, perquè moltes ens ficaven en temes més anteriors, es ficaven que són fotògrafes, són gravadores, són tal qual, i oblidaven molt el terme artista. I això, com que tenim a part un ampli arxiu de catàlegs de FEMAR, on s'incluïen entrevistes a les artistes o puntualitzacions o biografies de les artistes, allà veies que molt poques feien servir el terme artistes, de fet només un 16%. I això és substancial que estudioses del sector sàpiguen que això ens segueix passant i que va passar i ha passat amb aquestes dades, sí, no? Que reforça certs imaginaris, no? que ja teníem, doncs, constat amb les dades de FEMAR. Després constata també certes tòpics que s'esperen de l'art fet per dones o de l'art fet en un context d'activisme feminista. Val? I en aquestes estan, bueno, hi ha una gràfica que a vegades busques els tòpics que penses, no? Per exemple, art de la menstruació, i resulta pues que està molt petit en comparació amb altres aspectes. Llavors, també és trencar, no, amb dades que han passat a FEMAR sobre alguns d'aquests tòpics. I aquí, bueno, hi ha gràfiques sobre la tipologia d'obres presentades a FEMAR, que també podria desbancar alguns tòpics sobre l'art que fan les dones, no? Bé, aquí no es veu gaire bé, però aquest lila és la instal·lació. Hi ha la fotografia, és el segon, diguéssim, i després la pintura és molt important, i la poesia i el text és també molt important. Val? Això desbanca una mica certes preposicions sobre el que fan les dones des d'àmbits o des de mostres feministes. Val. Hi ha una part molt important de la tesi que de fet es tradueix amb el segon volum, que són els annexos. Val? Els annexos, que no ens oblidem, perquè allà els annexos el que he intentat és fer l'aportació de la font primària, d'entrevistes i de llistat d'obres de tota les anys de FEMAR. Com veieu, és extensíssim aquest capítol. A més, és molt interessant itinerar per ell, per el capítol de FEMAR, perquè hi ha moltíssims aspectes. Per exemple, te trobes amb entrevistes a dones que han estat a FEMAR i sobre a les quals se'ls pregunta coses, que te diuen que te comenten unes qüestions que mai t'han comentat a tu estant aquí a la casa, m'enteneu? O estan a la Bon Maison, per exemple, hi ha entrevistes que dius, com és possible que una digui això, jo dic això altre, l'altra diu això altre, i no hem parlat mai d'això, no hem confluït, i llavors es veus si hi ha fils d'unió o fils de realment
totalment desacord, de que parles a vegades d'una cosa i l'altra persona parla de la mateixa cosa però d'una altra manera totalment diferent. En fi, és molt interessant i és una tesi que s'hi entra i és molt difícil sortir. Sortir amb un fil concret, és absolutament rizomàtica, jo crec que una intencionada falta de jerarquització de temàtica, m'enteneu? En tots els aspectes. És intencionada perquè vol ser molt horitzontal. Bueno, jo seguirem amb les preguntes. M'aniré cap al capítol final sobre les conclusions que es llarguissin. És el més espectacular. No és un capítol de conclusions que sol ser curt que bueno, jo després d'això he fet això, això, això i he arribat a aquesta conclusió. No, és una proposta immensa i no jerarquitzada de deduccions afirmatives, de propostes de reflexió, de debat, amb moltíssimes preguntes i en la constatació conscient d'algunes absències importants. Parla, per exemple, de l'augment de la, ja concretament com a conclusió, de l'augment de precarietat en l'àmbit artístic, de polítiques molt conservadores de les institucions culturals, de la despreocupació per les artistes locals, de les institucions culturals per les artistes locals, de l'enfoc que tenen les institucions culturals anglosaxona, de mirar a Anglaterra i a França obsessivament sense mirar el que tenen a dins, com ho sabem molt clarament, amb la Mària Nostra Jordà, que ha hagut d'anar a la TEI perquè aquí la reconeixessin, Mari? Totes aquestes qüestions passen com a conclusions, perquè m'he perdut, el poc interès també polític de les feministes catalanes, això ho subratlla, el poc interès per l'art, i el debat que hi ha hagut entre que l'art és burgués i que l'art no significa i tal, totes aquestes històries, poc interès memorístic, el feminisme perd molt ràpidament la memòria artística, com si fos una cosa marginal. Parles de les característiques també de les característiques de fer art com a espai inclassificable que no acaba d'agradar a les artistes professionals ni a les feministes més teòriques o més institucionals. Un espai realment inclassificable i contínuament en moviment i en procés, que no té cap definició estancada, o estanca, dius tu, jo diria estancada, de lo que és realment art, obrir molts límits. Jo te demanaria... També parles de les problemàtiques, de totes aquestes problemàtiques que travessa FEMAR i que en algunes ocasions FEMAR les resol i se posa positiva i en direcció. Ens podries parlar d'això, quines d'aquests resultats que comentes, destaques com a realment vertebrals i de l'experiència de FEMAR. Sí, o sigui, primer parlaré de les problemàtiques, perquè és veritat que FEMAR el que ha passat a l'estudiar-lo és que veiem les mateixes, o sigui, que hi ha dos àmbits que comparteixen problemàtiques en FEMAR i un és a la història recent de l'activisme feminista, diguéssim, els mateixos debats que van tenir lloc en els activismes feministes de la ciutat han tingut lloc també a FEMAR, el ser part de cada dona, o sigui, aquí hi ha com un emmirallament total. Llavors és interessant veure com en això se li ha afegit també debats propis del món de l'art, sobre, per exemple, el paper de les pràctiques artístiques en la desactivació de certs sistemes o en la lluita antisistema, no? I llavors, per tant, és com una barreja de dos mons, per nombrar-ne algunes, perquè ja les has nombrat i hi ha algunes partificades, hi ha aquesta, no? També, doncs, la crisi del subjecte feminista únic, també en les mostres de FEMAR hi ha la prova amb els documents de com es passa de fer servir, per exemple, algunes paraules a fer-ne servir unes altres,
com també s'inclou en l'imaginari visual aquesta crisi de subjectivitat, aquest canvi igual de pràctiques. També una problemàtica a la que ha hagut de fer front fer art és el problema de tenir sempre afrontar certes especulacions sobre que l'art i les produccions fetes des de l'activisme feminista, sobretot des de l'activisme, no? aquesta immediatesa de les pràctiques artístiques en alguns casos, es veien folklòriques i es veien populars i no es veien art de primera. Llavors això és una problemàtica molt important que s'ha hagut d'afrontar, encara ara crec que estem afrontant-la d'alguna manera. Després, com en l'àmbit activista feminista, problemes relacionals entre grups del feminisme. Això també era una problemàtica que s'ha hagut de... que ha passat, no?, per fer mal. Tensions generacionals, en alguns casos, que formen part d'aquesta divergència entre grups. Després, redundant, la utilitat de l'art en certs sectors, quan per certs sectors l'art era la burgesia, era burgès. Per tant, això s'ha hagut de fer front, de defensar-se sobre aquest pensament. Després també les barreres d'entrada que hem posat també des de projectes com FEMART i que també existeixen, perquè per exemple quan hem anat a mirar doncs sí que hi ha de molts orígens diferents, però la gran majoria segueix sent artistes, diguéssim, de l'estat espanyol. Llavors, saber que també hi ha hagut aquesta problemàtica que la veiem tan evident en les institucions, però que d'alguna manera també ha escopit, diguéssim, el feminisme local certes barreres d'entrada, no? Que potser en els últims anys crec que s'està que s'està veient d'una altra manera. I després un gran tema dels últims anys també, que és el feminisme mainstream i com això també és una problemàtica que ha afectat el projecte, però bueno, i bastants grups, diguéssim, de l'activisme feminista local. Llavors, com a conclusions, era això, no? Hi ha com unes conclusions pròpies de FEMART, com d'aprenentatges quasi, no? Perquè clar, al final mirant-te tot era com, vale, coses que FEMART, que hem après fent FEMART, no? Hem après que això, que és molt complicat de situar, i de fet a partir de molt d'això que s'ha pogut veure potser anant cap enrere i fent memòria, perquè les últimes mostres, sobretot la mostra dels 25 anys, també vam fer com memòria en col·lectiu des del propi projecte, potser són coses que hem identificat i que ara s'estan treballant. És possible que això sigui així, però una de les conclusions és això, que ens trobàvem que ni les més activistes o més activistes així, no? Com que estaven en contra, diguéssim, enfocaven aquesta idea de burgès de l'art, tenien simpatia en el nostre projecte, ni les més artístiques, ni les que estaven dintre de ser sector artístic, perquè el trobaven, bueno, de fet hi ha un capítol i es diu cutre. O sigui, sobre problematitzar-lo cutre, o sigui, existeix, no? Llavors ens passava això, era molt complicat de situar en aquesta intersecció d'art i activismes. Després, la conclusió és que fent art ja s'articula una idea particular de l'àrea de la pràctica artística i això és molt important. I ara, no?, estem intentant reforçar-la amb el que tu deies dels projectes que estem ja encarant cap a la formació o coses similars. L'art com a transformador social i antisistèmic, diguéssim, i pràctica col·lectiva des del seu tot. I després, no, l'última, que seria la intransigència cap a les institucions, que tu ja comentaves, com a conclusió és una cosa que realment dintre de FEMART doncs
és així, volgudament, o es conclou així. I després, sobre el sector, aquesta anàlisi, diguéssim, confirma certes coses, no? Confirma les desigualtats materials i d'oportunitats, amb totes les dades desplegades. Després confirma aquesta, això que deies de la poca memòria dels feminismes, però sobretot dintre dels sectors acadèmics, no? Perquè a l'hora de fer recerca bibliogràfica no hi havia apuntalades al treball que s'havia fet des dels feminismes. O sigui, no estaven descrites, llistades en lloc les pràctiques culturals dels feminismes. Sí, estaven, per exemple, un gran lloc on trobar informació sobre això són les jornades feministes, les publicacions d'això, perquè allà hi havia programació cultural totalment feminista, no? Llavors, faltaven, no? Des de les estudioses acadèmiques feministes de l'art, informació sobre el que s'havia fet en l'àmbit feminista. O sigui, no és que no existís, és que faltava com llistar-ho. I després, també la conclusió de que en el món artístic està passant, juntament amb el que dèiem, de que últimament hi ha una tendència més conservadora del que havia estat en alguns anys enrere sobre l'art o sobre les imatges que es mostren, com es mostren els cossos. Hi ha com una nova sensació molt conservadora, i això ha donat que molts grups que s'imaginen en la intersecció entre activisme i art s'emmirallin en realitat en pràctiques institucionals. És a dir, que ja la tesi parla de com s'han inclòs les pràctiques feministes en el món de l'art, si s'han fet totalment en llibertat, si s'han fet o no s'han fet, si s'han fet rentats d'imatges o no, però és que això, una de les conclusions és que això s'està fent a la inversa en àmbits que es volen activisme, o sigui, activistes, però que en realitat s'estan emmirallant en unes pràctiques que venen dels museus més carques del món, no? Llavors, això és un problema i això és una conclusió important que crec que fer mal hi ha l'exemple de com no fer-ho, això, o com intentar estar la resistència pura i dura d'això. I després, tot això, no? La conclusió és que revisant la història de FEMAR es desmunten certs tòpics sobre l'art feminista. I si no és sobre l'art feminista, perquè hi ha molts debats sobre si fer servir aquesta denominació o no, o art o pràctiques feministes dins de l'art, és igual, si no ens va bé aquesta definició, sí que és veritat que almenys tenim que al context local de Barcelona aquests tòpics no eren així. Llavors és com una afirmació i una conclusió que es pot dir, no? De que doncs l'art del con, per exemple, doncs no era el que més s'habituava en el context local. Llavors això doncs és important posar, diguéssim, totes les dades a mà, ordenades, perquè això això inviti a fer investigacions amb dades contraposades amb les que aportem aquí. O sigui, bàsicament com la tesi té aquesta voluntat de que la gent ara l'agafi i faci comparatives amb això. No sé si has oblidat una mica un punt que jo penso que és important, no ho sé. Sí, perquè, o sigui, la qüestió de la relació artística de FEMAR amb els moviments socials actuals sembla que és molt oportuna, important i quasi urgent, no?, per dir-ho així, no? I llavors ha fet que la formació artística que proposa FEMAR sigui crítica en aquest sentit i que hi hagi relació amb totes les problemàtiques socials
que van des de l'habitatge, l'ecologia, en fi, totes aquestes coses, la migració, etc. I han fet com una fer marca en aquest sentit, crec que s'ha mostrat un referent important per l'expressió artística lliure d'aquests moviments. I això és una de les conclusions que es mostren. No? Bueno, ja us dic que és una llista llarguíssima de conclusions que no són conclusions definitives, sinó propostes, què penses tu d'això, què penses tu d'això, i, com diu ella, de temes a desenvolupar a fons. Bueno, per anar acabant una mica, a veure, no sé, o podries explicar una mica com ha estat el teu pas per l'acadèmia. Sí. O sigui, què ha significat aquesta recerca i presentar a l'acadèmia com a tesi doctoral? Doncs la investigació o la tesi ha tingut moments dolços i moments molt amargs. Com totes. Sí. Els moments dolços, aquest és un. És molt guai. De fet, la investigació, el treball d'investigació és un moment molt dolç, perquè 12 persones que surten aquí, que m'han regalat temps, idees, reflexions, i de fet són 12 persones que han participat d'alguna manera a FEMART des del seu inici fins, vull dir, he abarcat com totes les generacions de FEMART. M'han explicat com va sorgir, totes les problemàtiques que estan aquí escrites neixen perquè hi ha una semillita que algú em posa en una conversa. I doncs això és preciós. Jo em vaig passar 4 anys parlant amb gent i flipant. O sigui, no? Parlant amb gent que em regalava el temps, i vull dir que m'ho va ficar tot molt fàcil. I llavors, de fet, van ser tan guais aquest viatge de conèixer activistes i artistes que vaig decidir després, a posteriori, que havien d'anar com a entrevistes ubicades. Llavors, els moments molt amargs són burocràtics, són els de la uni. Els d'una facultat que, a més, és la més hippie del món mundial. I llavors és informal, però alhora et reclama formalitat. Llavors tu estàs allà al mig absolutament perduda. Tan perduda que l'últim any, o sigui, el 2020-2021, va haver pel mig, i això ja a caràcter de gossip total, una devolució de matrícula, i a mi em van obligar a pagar un any més quan en realitat no calia. Llavors em van tornar una matrícula, tot això l'any, diguéssim, que jo anava a presentar 2 mesos abans de presentar-la. Evidentment, el Covid i l'aïllament. Jo vaig presentar la tesis online. Llavors, per mi això és un regal. I després, a la defensa i al tribunal van ser molt difícils. Però abans d'això, i t'agraden abans de 2 setmanes de presentar la tesi. Sí, ara. Jo vaig formar un tribunal molt bonic, amb molta gent també propera al projecte, propera a la casa. Em van dir que sí, perfecte, amb el temps perfecte, o sigui, 5 mesos abans ja tenia tots els papers a tothom, no sé què, tal. I a les 2 setmanes de presentar, ja quan havia passat això de la matrícula, que ja va ser una cosa, entre que tu estàs gastant molts diners en imprimir, pensant com presentar, etc. A les 2 setmanes del dia que jo tenia la presentació, que de fet fa gairebé un any d'això, em van tombar al tribunal. Però em van tombar al tribunal també d'una manera informal, però formalment jo l'havia de tombar. I de fet, no sé si us en recordeu, d'un missatge que es va rebre a la comuna de socorro absolut. I hola, que la dona m'ha passat això, estic en xoc. Si algú coneix algú, que m'ho digui,
perquè m'han tombat a dues setmanes de presentar. I bueno, llavors el tribunal, pues, jo a mi em va agradar la presentació, vaig quedar a gust, vaig explicar-ho tot, però després sí que és veritat que la nota no va ser gaire... Lluita. Bueno, no va ser l'esperada. La nota i alguns comentaris, bueno, i alguns comentaris. Absolutament. No. Jo em vaig estar molt enfadada i penso que no se li va donar una importància real i jo vaig notar que realment es despreciava una mica l'activisme artístic, és a dir, el tema, la temàtica anava envoltant espais com Cala Dona, espais com Femat, activisme feminista i tot això, i li volien dir això, que no veníem aquí a parlar d'astronomia i que havia de ser una mica més ordenada, que això pot ser, perquè la tesi és molt rizomàtica i potser tampoc en tenien aquest plantejament. Però, en tot cas, no van entendre el valor que tenia aquesta incursió de potenciació artística des de l'activisme. I jo que vaig estar pensant, vull dir, escoltant online, i me va decepcionar. El vaig trobar que bé, hi ha estat una mala jugada aquest canvi de... I per què t'ho van tornar? Es va filtrar una informació. Bueno, es va filtrar, no? Sí, no, es va filtrar una informació d'una amiga d'una de les meves tutores. I jo li vaig demanar que jo volia resposta de l'apartament. Que a mi no em servia un email d'ella dient-me que creia que no estava bé. I llavors ens ho van haver de canviar. Bueno, llavors la pregunta és... Sí, però hi ha la sensació, certament, la sensació de que el tema no és important. I és. És molt... Però ja, o sigui... Per sort, bueno, fa uns dies vam tenir el regal d'aquest premi en català, de millor tesi en català, que de fet era en català perquè elles em van dir, però m'ho van dir, em van dir, ui, en castellà no escriu gaire bé, crec que millor fes un català tot, i ho vaig fer en català i això ha donat fruit. Però hi ha aquesta sensació de que hi ha gent que creu que no és un tema important. I això, veure amb acadèmiques d'art i feministes, és greu, o sigui, però jo tinc esperança, tu ja saps que jo soc optimista, almena, absolutament, i molt flipada i somiadora, jo crec que d'alguns anys diran, pots fer mal, nena, saps? Pots fer la planta allò, doncs sí que era important fer cas, però és veritat que certs papers o certs rols que es van donar en públic en aquest cas, doncs no. Que les feministes acadèmiques encara no són d'autofeministes, vull dir que s'hauria de fer alguna cosa en aquest sentit. N'hi ha moltes, algunes que sí, que són col·legues, que poden... Però no sempre. Després de fer un treball sobre el qual tu saps més que el jurat que tens, és indignant que se distanciï d'aquesta manera. Costa molt fer un jurat, o se té un jurat amic, o realment és difícil que després resulta que el plantejament de jurat es fa agafar un to com que han de demostrar que saben més que la tutorada, i bueno, és una cosa que no es té res d'alguna manera. Bueno, l'última pregunta pot ser, Anna, val la pena i és fort mantenir espais de resistència i lluita, com Femar, com Cala Dona, i qui pot utilitzar o com pot ser útil el teu treball, la teva feinada publicada? I després entrem a... Clar que val la pena, de fet, per alguna gent, jo crec, que ha estat tota la vida veient Femar, més anys dels que fa que la conec jo, veure la feina que s'ha fet és heavy. O sigui, és un reconeixement molt fort de dir que tot això ha sortit de l'activisme i és molt, o sigui, s'ha fet molt de cosa. Això per una banda. Llavors està pensada pel Gaudi,
pel gaudi de l'hora excitada, perquè us he d'avisar que una de les grans aportacions de la tesi és donar validació i donar gran valor a documents extraacadèmics, manifestos, tot el que va sortir a les jornades, tot absolutament tot feia servir, com a apunte i va citar i tot. Vas fer tradoc al costat. O sigui, val? Per una banda hi ha aquest gaudi de, mira, va, està tot calçat certament des de l'òptica femar, però hi ha milions de coses que s'han travessat que són de cada dona, diguéssim. I després està pensada, això, reiterar això, per estudioses, o sigui, m'encantaria veure un llibre de la Patricia Mayallo amb dades sobre femar incloses. O sigui, això és una cosa que tinc en ment, m'encantaria fer un article o alguna cosa. Per exemple, per fer observacions sobre les institucions artístiques i com s'estan fent, jo què sé, quotes s'estan aplicant, no? Tal, i com fer la comparativa. Aquí hi ha 25 anys per fer la comparativa. 25 anys que són les mateixes que té el MAUPA, per exemple. O sigui, no és una cosa de dos mostres. És una cosa de 25 anys. I després, les aportacions que té això, bueno, també, per exemple, pot ajudar a enriquir tesis enfocades en els activismes feministes per tenir idees sobre coses culturals en l'àmbit feminista. Això també, o sigui, també es desplega des d'aquest. Inclús treballs de història recent, de història contemporània, d'estudis de moviments socials. I llavors, bàsicament l'aportació és que és un exercici de memòria col·lectiva, calidoscòpica, sobre un moviment que integra d'una manera particular l'art i la pràctica activista. Llavors hi ha grans referents locals, bàsicament totes les artistes de FEMAR surten llistades, surten noms, obres, però referents, per exemple, que surten en els catàlegs de FEMAR, que potser eren textos petits, però són potser artistes que no les han citat en cap altra banda. Doncs això és molt important, referents locals d'artistes o referents que han fet coses en el nostre àmbit local. Que poden això ser molt desconegudes. Recopilació de dades i aquesta recopilació de documents. Un treball de camp fet, que són aquestes entrevistes, on és veritat que com que vam donar-nos temps per parlar certes coses, van sortir coses que no s'havien parlat mai, o gent que recordava fer mal d'una manera, estic pensant per exemple en Carme Porta, que fer mal era som-hi, que ho havia fet, però igual no hi havia pensat, i quan li vaig fer pensar és com, ostres, doncs ja, doncs sí que vam començar alguna cosa, no? de molta envergadura. Materials inèdits sobre la mostra que m'han regalat aquestes persones que han parlat amb mi. Això, aquest valor dels altres documents amb els que estem habituades a treballar des de l'activisme i aquesta preservació de la història, al final la història recent. I això, no sé, és un marc comparatiu radicalment feminista per les estudioses acadèmiques que queden, o no acadèmiques, però bueno, que en citin molt, que tinguin gaudi eròtic, que si no tenen idees de no sé quina foto ficar perquè necessito buscar un artista, la poden buscar, a FEMAR n'hi ha moltes, estan a la llista, o sigui, no, en aquest sentit només hi ha hagut de ficar com ordenar certes coses i fer com una catalogació. I aquesta és la importància de l'aportació, i això és per la qual m'agradaria. O sigui, és una tesi per fer servir, per retallar catxos, per fer collage amb la tesi i donar-li vida, no? Pues, molt bé.